Ahir a la nit va tenir lloc al Casal de Vilafranca l'acte de presentació pública de Solidaritat Catalana per la Independència al Penedès, amb la presència dels seus màxims dirigents. L'arribada de l'expresident del Barça, Joan Laporta, va generar molta expectació i ja a la Rambla de Nostra Senyora l'estava esperant una bona colla de gent i també els representants de Solidaritat a l'Alt Penedès. Abans d'iniciar els parlaments es va oferir una roda de premsa en la que Laporta va exposar el principal motiu de la seva participació a les eleccions del 28 de novembre, la declaració de la independència de Catalunya. I la nostra proposta i el nostre compromís és el de declarar la independència de Catalunya al Parlament de Catalunya la propera legislatura. Això ho farem si tenim la majoria suficient i necessària i si no treballarem només amb els partits que acceptin aquest compromís, el de declarar la independència de Catalunya en el Parlament de Catalunya la propera legislatura. D'altra banda, l'acte va servir també per escenificar el compromís de Laporta amb la vegueria del Penedès. Això sí, com va dir abans de la vegueria, s'han d'aconseguir la independència. Hi ha un compromís de sí, que és la Solidaritat Catalana per la Independència, a favor de la vegueria del Penedès i deixant ben clar que per aconseguir canviar la distribució o l'organització territorial del país hem de tenir un estat i hem de ser independents, perquè si no l'únic que es provoca és que d'unes discussions estèrils quan a l'hora de la veritat no tenim poder per decidir això. El Parlament de Catalunya no té poder per decidir això. Joan Laporta, Alfons López Tena i Uriel Bertran van signar un document de compromís al costat de Félix Simón. Simón, que havia estat president de la Plataforma per una Vegueria Pròpia, va llegir en veu alta el document. A defensar durant la propera legislatura el compromís per treballar pel reconeixement del Penedès en l'ordenació i organització territorial de Catalunya i la immediata inclusió a l'actual llei de vegueries de la circumscripció del Penedès. 2. El ràpid i total desplegament de l'àmbit funcional de planificació de les comarques penedesenques. Joan Laporta apunta també que l'aposta de Solidaritat Catalana és per regenerar la classe política actual, que va qualificar d'incompetent per haver portat el país a la crisi més gran de la seva història. Alfons López Tena i Uriel Bertran també van participar de l'acte en parlaments i, entre d'altres aspectes, van ressaltar que només amb la independència Catalunya serà el quart estat més ric de la Unió Europea, rellançant l'economia i creant milers de llocs de treball, posant fi a l'espoli fiscal de 22.000 milions d'euros que cada any Espanya pren a Catalunya. Entenem que el Parlament no té la capacitat de modificar els límits provincials i molt menys eliminar les províncies. Com a molt,